D'un hospitalenc a un altre, el periodista Raúl Montilla acaba de presentar la seva primera novel·la sota el títol El último invierno. S'ha escrit molt sobre la Guerra Civil, però fins ara cap llibre s'havia centrat en una etapa molt concreta, últims dies de la guerra i primeres hores del franquisme. Aquest és el tema central de L'último invierno, la primera novel·la del periodista hospitalenc Raúl Montilla, que ha guanyat el primer certamen internacional de novel·la històrica Ciudad de Úbeda. Ahí hay un momento que es un cambio brutal, un cambio psicológico brutal, un cambio de la noche a la mañana para muchísimas personas que no se ha explicado, ¿no? Y entonces la idea era un poquito de explicar eso a partir de diferentes personajes, por eso una novela coral en la que no hay la figura del héroe, no hay la figura del antihéroe, es decir, simplemente son personas con sus propias circunstancias y tratar a partir de su propia visión ese momento de transición de apenas un día en el que cambió todo, cambió una realidad completa. L'último invierno té els seus orígens en una fotografia que Raúl Montilla va veure en un museu de la nostra ciutat i on es veien els tancs italians entrant per Can Rigal. Potser també per aquest motiu l'obra es presenta com una reivindicació de l'Hospitalet i la zona del Baix Llobregat. Un llibre que va més enllà dels bàndols i reflecteix els matisos de la naturalesa humana, moguda sempre per les circumstàncies.